Benvinguts al Friki Online, càpsula número 160. Canviem de registre, ens anem a Panini i ens anem al terror. Un terror per tots els públics, que és La tumba de Dràcula. La tumba de Dràcula, volum 10 i el que tanca la col·lecció. En el fons, la col·lecció ja està tancada amb el volum 9, la col·lecció clàssica del que era la revista, el còmic La tumba de Dràcula, amb Gene Colan i Wolfman, però per arrodonir-ho, perquè jo crec que el 10 deu ser un número més rodó que el 9, encara que el 9 té les seves coses, perquè és un múltiple de 3, però deixem estar els tocs. M'he liat ara amb això, però centrem-nos. Volum 10 tanca la col·lecció amb uns spin-offs on surt Dràcula. Entre ells, aquest clàssic que tenim a la portada, les dues aparicions del maleït comte Dràcula a la col·lecció dels X-Men, vampiritzant a ni més ni menys que Ororo Munro, àlies Tormenta. Dos històries autoconclusives on el grup dels X-Men es barregen amb aquest Dràcula. Dos històries simpàtiques, divertides i molt nostàlgiques, sobretot per als dibuixants, per l'equip creatiu, tant el guionista, que és Chris Claremont, el que va fer la segona tanda dels X-Men i el que la va reflotar en aquells moments, en els principis dels 80, finals dels 70, principis dels 80, i el dibuixant, que és ni més ni menys que un incipient Bill Sienkiewicz, encara molt influenciat per Neil Adams, però ja marcant un dibuix propi. La segona part, el segon spin-off que ens recopila, és potser més entretingut com a guió, perquè tenim un guió de Roger Stern i dibuixos d'Ann Green, que després canvia el dibuixant en els dos últims capítols, i qui ens barregen aquest cop? El Doctor Strange. El Doctor Estranyo, el Doctor Strange, té que lluitar contra Dràcula per el domini d'una espècie de Necronomicon que tenen al món de Marvel. Un llibre diabòlic que, si aconsegueix Dràcula, dominarà el món, i en canvi la idea d'Estranyo és aconseguir-lo ell per acabar amb el vampirisme. Funciona més que la primera part com a història, ja que és molt més llarga. Els altres eren dues històries curtes, i és una història llarga, i a més barrejar el món màgic de Doctor Strange amb el món terrorífic de Dràcula, ja més que res, perquè també tots dos porten capa i tal, vermella, doncs ens funciona potser millor. Molt divertit, trobarem a tots els enemics de Dràcula que s'acabaran reunint per fer aquesta super batalla, que evidentment no farem gaire spoiler, però acabarà guanyant el bé. El dibuix també un dibuix molt clàssic, molt de l'època, i que ens funciona molt bé per la història. L'edició esplèndida com sempre, amb pin-ups al final, amb il·lustracions al final senceres, amb les portades a dins que trobarem dels còmics que es van publicant. Aquesta és la primera de Sienkiewicz, i amb un pròleg també força interessant. Molt bé, tanquem col·lecció, tanquem aquesta tumba de Dràcula, aquesta reedició molt ben portada per la gent de Panini. Salut i a llegir còmics.